Han dit que és el moment de les nenes i els nens. Hola, què tal? En Joan ve de la cuina, tu, tu, tu i ta, ta, ta. En Joan ve de la cuina, carregat amb el sopar, carregat amb el sopar. En Joan porta la sopa, tu, tu, tu i ta, ta, ta. En Joan porta la sopa i al damunt un tros de pa, i al damunt un tros de pa. Mentre ell menja la sopa, tu, tu, tu i ta, ta, ta. Mentre ell menja la sopa, un gossot li fot el pa. Empaita el quiso, tu, tu, tu i ta, ta, ta. Si en Joan empaita el quiso, segur que el mossegarà. Segur que el mossegarà. Val més que es mengi la sopa, tu, tu, tu i ta, ta, ta. Val més que es mengi la sopa i que deixi córrer el pa. I que deixi córrer el pa. Fota-li! Una bona sopa. Un escatxarrotat,